Hola, mecenes! Estem a l'estudi del Xavier Batllés i estem enregistrant la música de La motxilla de l'Ada, l'obra de teatre al detall. Estem enregistrant. Avancem a poc, venim. Prova el de fer, aviam si ens agrada el sí. Quin? Seria... La mateixa nota. Mira'm tu també amb els meus ulls. Estem buscant l'harmonia més bonica. Però els dos cantants t'estan fent un to per sobre i un to per sota, o sigui que és molt arriscat, ja veurem, però igual funciona. Et deixo el Jordi posar... O no? No te'l deixo, que ara et tocaria molt la perdre. Ja em veig, ja em puc mirar. Mira'm tu també amb els meus ulls. Aviam, deixa'm-ho escoltar amb el... Deixem-ho escoltar.